Àngel Calafell va néixer el 1909 i morir el 1988. Fou una persona sorda que va lluitar pels drets de les persones sordes. Persona molt catalanista, fou el president d'algunes grans associacions catalanes. Va ajudar a crear associacions en tot el territori espanyol, amb gestions necessàries com l'elaboració d'actes fundacionals i estatuts, i assessorava el funcionament de l'associació dins del mateix estat. En el moment de la creació de la Federación Nacional de Sordomudos de España, sigles FNSSE, ara CENSE, va participar potencialment per encendre els motors. I posteriorment va impulsar la Federación Española de Deportes de Sordomudos. L'any 1978 fundà la Federació d'Associacions de Sords de Catalunya, primera federació autonòmica d'Espanya, que actualment rep el nom de Federació de Persones Sordes de Catalunya, FESOCA. Està formada per una trentena d'associacions de sords catalanes, a més de les entitats col·laboradores. L'herència dels seus manuscrits reflexa la seva implicació vital en pro de la lluita dels drets de les persones sordes en èpoques polítiques difícils: república, guerra civil, dictadura, postguerra, democràcia. Tot i el seu fort caràcter inconformista, amb una clara ideologia catalanista i federalista, es converteix en l'entranyable avi català per la seva llarga barba i el seu aspecte d'apòstol i profeta. I a la resta d'Espanya se'l coneix pel seu seny català.